minuts. TGN Esports, Tarragona Ràdio. Hola, què tal? Bona tarda, com esteu? Benvinguts al programa d'esports de Tarragona Ràdio, aquest espai diari que arriba a la sintonia de Tarragona Ràdio a la una del migdia, amb remissió a partir de les 10 del vespre. Avui fem l'edició 328 del TGN Esports i avui ho fem amb un convidat molt especial que no és altre que... Se'm fa estrany, això, eh? Exentrenador del Club Bàsquet Tarragona, Berni Álvarez. Berni, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Una edició, deixa'm recordar, del TGN Esports que realitza tècnicament a Lluís Comas amb la Joan Andreu Pérez i un servidor aquí a l'entrevista. Vinga, va, comencem. TGN Sports, el protagonista del dia. Se m'ha fet raro, m'ho tinc que repensar. Sí. A tu també t'ha sobtat, eh? Sí, que sí, entrenador. Sí, sí. Com? Mentre estiguis al CBT, perquè entrenador, espero ser-ho sempre, no? Ja tornarem. Com estàs? Bé, bé. La veritat és que... Jo el pas ja sabia que anava a donar, sempre esperes, no?, intentar aguantar una mica més les emocions, però va ser un dia emocionant ahir. La veritat és que estic molt... Bueno, de les moltíssima gent que m'ha felicitat o m'ha donat el seu suport entre ell avui, i em sap greu perquè no puc contestar a tothom, ho intento, però bueno, tant d'aquí a Tarragona com de fora, marxo content, ja ho vaig dir ahir, són cicles, creia que aquest cicle s'havia de tancar, ho volia dir l'abans possible per no especular amb altres coses, i marxo molt content i amb un regal enorme que m'han fet els jugadors i el meu cos tècnic, com és un ascens per un entrenador ascendir de categoria, i més una categoria com la nostra, que hi ha 150 equips i pugen 6. Bueno, és un millor regal que em podia fer. Suposo que ni el millor guionista, abans ho dèiem, micro tancat, no. Hagués pogut dissenyar aquesta temporada amb tot el patiment de l'inici, gairebé tres quartes parts de temporada, recuperar algun jugador important en aquest tram final i el que tu dius, no? De poder aconseguir fer el playoff i pujar. Sí, sí. Si dius escriu un llibre i que acabi, que tingui un final feliç i que pel mig tingui mil problemes i mil històries d'aquestes, pues, seria el llibre d'aquesta temporada, perquè hem anat altres temporades a fases d'ascens, siguem més favorits, no ho hem pogut aconseguir, i aquesta temporada tot van ser problemes des del principi, amb lesions greus, que a més et sap molt de greu pels jugadors, no?, perquè es perden la temporada, i després molts problemes amb el dia a dia, més lesions, no tan llargues, però més lesions com la de l'americà, que va estar 2 mesos fora, i arribes a unes fases d'ascens classificant-se per mèrit per ser tercer, però per la renúncia del Barça, i bueno, et plantes allà, primer dia 10 avall, a falta de 3 minuts, ho aixeques, pròrroga, segon dia pròrroga un altre cop, tercer dia ja estàvem molt millor, però bueno, quan ningú t'ho esperava, és que estàvem per allà i la gent es mirava amb mi, ah, bueno, esteu aquí, no?, quin premi, no?, disfruteu, no?, i bueno, i acabem guanyant, i acabem segons de 150 i pujant de categoria, vull dir, un guió excel·lent i que poques vegades es compleix, i he tingut la sort de viure-ho. Pel que deies abans, deies, jo vull continuar sent entrenador, per tant, deduïm que això és un parèntesi en la carrera de Berni Álvarez com a entrenador. Sí, sí, sí. Vull dir, jo de moment tinc el compromís, a més, d'anar amb la selecció espanyola, que estic molt, molt content i molt orgullós de poder continuar, perquè bueno, no, això ja comencem a treballar molts mesos abans i jo aquest compromís ja el tenia. I seguiré fent cosetes de bàsquet, segur, segur. I formant-me tot el que pugui i mirant molt de bàsquet, perquè m'agrada molt. I, bueno, i a partir d'allà, tard o d'hora, tornaré a entrenar, estic convençut, i sé que en algun moment o altre tornaré al Club Bàsquet Tarragona, com ho vaig fer, com vaig ser com a jugador, perquè sé que és casa meva. No sé ni com, ni quan, ni de quina manera, però estic convençut de que tornaré d'alguna manera. No? I ja es va viure un acte emotiu al pavelló del Serrallo, allà hi havia el Joan Andreu Pérez. Joan Andreu, bona tarda. Bona tarda. Acte emotiu per posar punt i final en aquesta etapa de 13 anys a la banqueta. Sí, un altre molt, molt emotiu, molt entranyable, amb la gent que ha viscut de prop amb Berni Álvarez, la seva etapa com a entrenador, com a jugador. En definitiva, que va ser molt emotiu, va ser molt maca aquesta situació que es va donar ahir al pavelló municipal del Serrallo. Sabíem o podíem veure com vivies les hores prèvies o els dies previs a aquest acte. Quan ja ha passat, t'has tret una motxilla de sobre justament perquè és una situació complicada, la d'haver d'anunciar davant de gent que estimes, que t'estima, que plegues d'una etapa que ha viscut 13 anys de la teva vida.
Sí, tens una mica aquest sentiment de, no, de uf, ja ho he dit, ja m'ho he tret de damunt, tot i que ja hi havia molta gent que ho sabia. Però la veritat és que vaig estar molt nerviós els dies previs, les hores abans, se'm feia el dia superllarg, no? No arribava mai el moment de baixar el serrallo. I, bueno, i després pues, sí, va ser molt emotiu, a més molt content que hi hagués molta gent estimada allà. I bueno, ho vam fer i molt content de com va anar. Va costar molt aguantar les emocions, però content també, no? I agraït al club de que fes aquest reconeixement, no? Estaves acompanyat de la presidenta, la Núria Grados, que va fer unes paraules molt emotives, que de fet li va donar un present a la teva dona i també a la teva mare, presents en l'acte, i gent que des de diferents etapes han viscut amb tu, jugadors actuals, jugadors d'altres temporades, companys periodistes que, per exemple, t'han fet un llibre... Mm-hmm. Sí, sí, sí. Hi havia molta gent representativa de moltes èpoques del CBT, no? Tu inclòs, i expresidents, gent que va apostar per mi quan era jugador, gent de la segona etapa quan vaig començar a entrenar, gent d'aquesta darrera etapa, i molts jugadors de primera plantilla, els que no van venir, em van enviar tots missatges de que ho estaven treballant i no podien, molt emocionats, i moltíssims jugadors, m'he quedat parat, moltíssims jugadors que he entrenat, que alguns encara segueixen a bàsquet, jugant a bàsquet i a molt bon nivell, altres ho han deixat ja i tots, bueno, tots contents. És una de les coses que jo més em reconforta, no? Que els jugadors que he entrenat, a la majoria, perquè sóc un entrenador molt exigent i jo ho sé, quan han acabat o quan ha passat el temps, pues et reconeixen com que amb tu es van estar molt bé, que van millorar molt, que recorden amb molt d'apreci. Per mi això és un llegat que m'emociona i bueno, que estic molt, molt agraït, perquè sense la matèria prima que són ells, jo no tampoc hagués pogut fer res com a entrenador. No? Entre altres paraules emotives, deies que feia mesos que havies pres la decisió. Consensuada, o tu mateix vas creure que aquesta, la d'enguany, passés el que passés a nivell esportiu, havia de ser la darrera? Sí, va ser pràcticament, bueno, a principis d'any, finals de desembre, que molts anys he tingut aquesta sensació de, bueno, igual tindria que ja que separar-me una mica, igual he de tancar un petit cicle, per no cremar més moltes coses i perquè el club també tires endavant sense mi, i ho vaig decidir. Vaig veure un moment que vaig veure molt clarament que havia de ser el moment, i vaig pensar, passi el que passi, vagi bé esportivament, vagi malament, bueno, passi el que passi, ho faré, i així he volgut mantenir la decisió fins al final, no? Hem estat molt lligats des de Mallorca a la teva persona. Hem vist més o menys qui t'ha pogut felicitar, però m'ha escapat una felicitació. Ah, sí? D'unes persones molt especials que vull que escoltis, perquè no sabia que t'havien felicitat també. Ei, Galta, què passa, tio? M'alegro molt, eh? Espera, que tinc aquí a dos que diuen que t'han de felicitar. Berni, enhorabuena. Ya estás el de plata. Enhorabuena, campeón. Te queremos, Berni. Enhorabuena, Berni. De los capitanes te doy un abrazo bien fuerte para ti y para tu plantilla. Que lo disfrutes. Un abrazo. Un abrazo, campeón. Te queremos. Permetem la llicència. Sí, això sí, sí, és un document que ens ha passat el Juanjo Montaner. Juanjo Montaner, un gran periodista, un gran amic de la meva època de València, que ara està lligat a la Lliga i al Genuín, i també m'ha enviat el vídeo. M'ha enviat el vídeo, sí. Amb el Rubén i amb el company. I, bueno, sí, el Rubén i l'Àlvaro, els capitans del Nàstic Genuín. Són els cracs. I, clar, aquesta és el teu tercer comiat del Club Bàsquet Tarragona. Ahir ho recordàvem, que te vas acomiadar d'època jugador, ara d'època d'entrenador, també de quan te'n vas anar al Pamesa. Sí. Jo recordo que també havia tingut opcions abans, però vaig tenir la sensació que aquell era el moment i que havia de fer aquell pas, sense saber tampoc si realment aniria a València o un altre equip, perquè tenia alguna opció més. La veritat és que vaig escollir bé. Però sabia que havia de marxar aquell any, que si volia jugar a bàsquet professional havia de marxar aquell any, i així li vaig dir al president, al Xavi Mas, que tot i que va fer molts esforços per retindre'm, pues no ho va poder fer. No? Nacho Rodilla, bona tarda.
Hola, bona tarda. El que faltava aquí, a la festa. Hem apurat molt, però ha trigat 10 segons en dir-nos que sí, de que volia entrar en directe i saludar-te. Bueno, home, tenim contacte amb Nacho, de les persones que més m'estimo, de les que he conegut amb el món del bàsquet, de l'època de València, segurament la que més, i som amics, i seguim sent amics, i ens parlem de tant en quant, i em va fer molta il·lusió veure el seu fill a les fases, perquè el seu fill estava a Mallorca, amb el Gandia, i quan el vam veure allà al restaurant vaig dir, hosti, Marc! I va enviar una foto de seguida, i em va fer molta il·lusió. Sí, van coincidir allí Berni en el meu fill, imagina't. Imagina't com ha canviat el temps. Fa anys, no? I em va dir la meva dona, no, és que la filla de Berni ha vist a Marc i l'ha dit a la Jutilla. Sí. Sembla que hi ha un que és el fill del Nacho Rodilla, sí, no? Sí. Bueno, jo volia felicitar-te, Berni, perquè evidentment ja ho saps de sobra, no? I ho havien comentat anteriorment, no? Abans de que jo era la fase i que estaves en aquest dilema, no, mental de prendre la decisió o saber què feies, però per a mi Berni fa bé tot el que es plantegi, és a dir, Berni al voltant de l'esport del bàsquet, però de l'esport en general, és capaç de ser diferencial, i com a entrenador ho ha sigut, així ho ha demostrat cada vegada que cada temporada que ha estat a Andorra, però el camí de cadascú també l'anem traçant un poc, poc a poc, no? I bueno, pues ara ha arribat aquest moment, però que sàpigues que el que has fet és gran, és molt gran, no és fàcil, i moltes vegades aquestes coses a casa sembla que t'obliguen una micoteta més, i tu sempre has ficat el llistó ben alt. Felicitar-te per tot això que has fet i que la trajectòria que estàs desenvolupant, que evidentment també t'anirà igual de bé que t'ha anat fins ara. Bueno, no puc dir res més, no? Moltes gràcies, Nacho. La veritat és que, com he dit abans, és un de les persones que et marquen de per vida. Hem viscut moltes coses junts i ens ho hem passat molt bé, i sempre, bueno, serem amics de per vida, no? I a més és un gran periodista, el Nacho, un gran narrador. Ara la veritat és que està a València fent una feina amb la tele. L'he escoltat algun cop. I ho fa molt bé. Així que d'aquí, ell, com el mateix que ha dit de mi, ell tot el que fa ho fa molt bé, i ara la veritat és que ho està fent de conya i tirarà cap amunt, segur, també. De forma testimonial, però gràcies per estar-hi a la Sintonia de Tarragona Ràdio, un dia especial per a nosaltres, per a Berni Álvarez, aquí a la Sintonia de Tarragona Ràdio. Reiterem. Vinga, una abraçada. Una abraçada. Una abraçada a la porta. Nacho Rodilla, excompany també de Berni Álvarez. Bé, pràcticament marxem. Veus a l'equip a la plata aquesta propera temporada? Sí. Jo crec que els jugadors s'ho han guanyat a la pista. Crec que, a més, és un gruix de jugadors que poden jugar perfectament a l'Ep Plata. Crec que, a més, és un projecte en que hi ha d'haver algú que s'identifiqui, algú del món privat de Tarragona que s'identifiqui i cregui en un projecte amb uns anys vista. Jo crec que hi ha bones perspectives. Jo conec a molta gent que m'està dient que li agradaria ajudar, perquè s'ha creat un sentiment també amb aquests jugadors i de ciutat que feia molt de temps que no existia, tot i altres ascensos jo no havia viscut mai, no? La meva filla em deia que el primer dia que havia vist nens a l'institut amb la samarreta del CBT i que li feien així amb el braç. Bueno, això s'ha d'aprofitar. Ja li vaig comentar a la presidenta i a la Junta que era el moment de pencar molt, de treballar molt fora de la pista per aconseguir tot el necessari perquè l'equip estigués a la plata, i no estar un any com altres vegades i no saber què passarà, i he aconseguit un suport puntual per un any, sinó de fer un projecte que enganxi la gent i que faci que el bàsquet de Tarragona, amb gent de Tarragona, estigui al nivell que toca, no? Molt bé, doncs, Berni, que t'agraïm molt que hagis passat el dia després per els estudis de Tarragona Ràdio, i res, que seguirem la teva trajectòria, que vagi molt bé. Molt bé, gràcies a vosaltres sempre per la vostra comprensió, agraïment i ajuda, i que bé, igualment, que vagi molt bé. Gràcies. Gràcies. Nàstic, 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 nàstic.